Aquest terreny, just al costat de l'Institut Les Margues, és el que l'Ajuntament de Calldetenes vol cedir al Departament d'Educació de la Generalitat perquè s'hi pugui traslladar l'escola Sant Marc. Ara, aquesta oferta l'ha d'analitzar la conselleria. Amb el vistiplau, l'Ajuntament, doncs, cediria el solar i el departament iniciaria el projecte. Això ve arrel d'una primera conversa que es va tenir, doncs, amb la directora de Serveis Territorials d'Educació a Manresa, en el qual es va plantejar, doncs, la idea de fer, tal com estava previst, de fer una nova escola aquí, totalment sostenible. Actualment, l'escola de Calldetenes, ubicada al carrer Joan Fuster, està a escassos metres de l'institut i a molts menys de la llar d'infants. L'objectiu, però, és centralitzar els centres escolars. I llavors pensem, doncs, que aquí és un lloc per centralitzar tots els estudis que aquí ja tindrem, doncs, fa dos anys vam aconseguir el batxillerat aquí a l'institut, doncs tindrem batxillerat, ESO i tota la primària, tot centralitzat aquí. Aquesta proposta es va aprovar aquest dilluns al ple municipal. Esquerra, que està a l'oposició, no hi està d'acord. Diuen que els recursos s'han de destinar a millorar l'escola actual i no a construir-ne una altra. La línia que està seguint la societat és que cada vegada hi ha menys infants. Per tant, potser d'aquí dos anys es va reduint una línia, que és el que ha passat a moltes escoles. Simplement volem que la despesa econòmica del poble sigui conseqüent amb les necessitats i que jo sàpiga les necessitats més urgents ara mateix pels nens que hi ha ara mateix a l'escola és que la seva escola estigui amb les millors condicions possibles. Tot i això, Riera afirma que el nou edifici estarà finançat per educació i el seu manteniment, si va a càrrec de l'Ajuntament, no suposaria la despesa actual. La idea és el finançament que sigui del departament, l'obra, i llavors, si l'Ajuntament es té de fer càrrec del manteniment d'un edifici nou, doncs no serà mai el manteniment que hem de suportar i les fuites que hi ha en temes d'energia i sostenibilitat de l'edifici antic que no sigui del nou. Aquesta proposta, però, serà a llarg termini. Calldetenes també té la intenció que l'Institut pugui impartir algun cicle formatiu, una idea que s'està estudiant amb els ajuntaments propers de Folgueroles, Tavèrnoles, Sant Julià i Vilanova.